El passat 18 de febrer vam visitar el poble antic de Mequinensa, escenari que inspira el llibre El cafè de la Granota. Primer vam sentir el savi Antonio i ens va explicar, amb el català propi de la terra, com havia estat el poble de Jesús Moncada, com ell diria, Jesús Moncada, i per què ja no era així. A causa de la crescuda dels rius Ebre i Segre, la vila va quedar totalment embassada. També ens va explicar curiositats, com per exemple la creació del Poble Nou i la nomenclatura dels carrers, que és una mica especial, ja que estan anomenats per les lletres de l'abecedari. Havent acabat la xerrada, Antonio ens va fer una visita guiada pel poble antic exposat anteriorment. En aquesta visita vam veure els diferents indrets on succeïen els seus contes, com per exemple, el carrer Major, pel qual va passar l'Elies en el seu recorregut fins a parada d'autobús, el carrer per on en Florenci va deixar caure el barril de Sabamoll, la casa del nostre autor i l'església, de la qual encara queden restes. També vam visitar el museu. Posteriorment, l'Arantxa, l'altre guia, ens va aventurar a les mines obscures que donaven ofici a la majoria de mequinensans. En elles es mostraven les diferents tècniques d'extracció del carbó i les condicions laborals dels miners. Aquest viatge va ser una gran experiència literària per tots nosaltres, perquè vam poder veure què havia inspirat a Jesús Moncada i ens vam endinsar al seu món contista. Postdata. Josep, estaria bé repetir aquesta experiència amb el següent llibre, no? Crec que anar a Mallorca ens agradaria a tots. Ho deixem com una proposta. Pensa-hi.